En aquest ben dit parlarem dels usos de doncs. Doncs presenta diversos significats. El més característic és indicar la conseqüència, amb un valor equivalent a per tant. Uns exemples. Què no has estalviat? Doncs no hi havia té de vacances. Té experiència i talent. És, doncs, la millor candidata. A banda d'aquest valor de conseqüència, doncs en té alguns altres. Un d'aquests és la represa del fil del discurs, bé per a concretar la temàtica o bé per a variar-la. Fins ací els instruments de vent. Passem, doncs, als de corda. En aquests casos, en què reprenem el fil del discurs, sovint adopta la forma doncs bé. A Nàpols va conèixer una tal Roberta. Doncs bé, Roberta esdevindria la seua musa. Un altre valor que té doncs és la contraposició o la reserva a una afirmació anterior. Els conservadors s'imposaran en les eleccions. Doncs jo crec que les guanyaran els laboristes. No sabia que componies cançons. Doncs sí. On puc llogar una bicicleta? Doncs no ho sé. Ara bé, malgrat tota aquesta gamma àmplia de valors, n'hi ha un que doncs no té. Doncs no expressa causa. És incorrecte usar doncs, calcat del pues causal del castellà, quan podem utilitzar ja que o per què. Així, no direm, l'alta societat el va rebutjar, doncs era plebeu, sinó l'alta societat el va rebutjar, perquè o ja que era plebeu. I no direm tampoc han acceptat el projecte, doncs complia tots els requisits, sinó han acceptat el projecte, perquè o ja que complia tots els requisits. Juntament amb per què o ja que, podem utilitzar altres expressions més formals com puix que, vist que, atès que o per tal com. Ben dit, direm doncs quan indiquem conseqüència i també quan reprenem el fil de la conversa o fem objeccions o reserves al que s'ha dit. Però utilitzarem ja que i per què i no doncs quan indiquem causa.